Bon dia a tothom. Jo soc mestra d'anglès de quart, cinquè i sisè de primària i avui us presentaré la ciutat sostenible de Minecraft que està dirigida a l'alumnat de sisè. De fet, aquesta idea sorgeix perquè a sisè de primària fan un projecte anomenat Viure avui Catalunya en el qual analitzen els diferents factors que han comportat que nosaltres visquem com ho fem actualment, com són el sector de treball, l'economia, la globalització. I és un projecte que és localitzat, treballant des de diferents àrees. I des de l'àrea d'anglès, concretament, treballem el que són els desavantatges de la globalització. Parlem de la seva importància, òbviament, però ens centrem en els desavantatges. I llavors, paral·lelament, a sisè també es fa un projecte Twinning, que és una plataforma on persones que estan en actiu, mestres, perdó, es poden donar d'alta i llavors així fer que són projectes amb arreu d'Europa. I llavors vaig estar buscant algun projecte que pogués coincidir amb el de Viure avui Catalunya o que poguéssim relacionar-ho. I justament la Cynthia, una mestra italiana, va fer un projecte anomenat FutureLand, en el qual l'objectiu final era crear una ciutat sostenible utilitzant el Minecraft. I és així com vam començar a introduir des de l'escola el Minecraft for Education. Per fer-vos una mica la idea, en aquest projecte Twinning, disculpeu, vam començar primer que deixant que els alumnes es presentessin a partir de l'aplicació Boki, ells escollien un avatar i llavors ja afegien les veus. Posteriorment vam fer el logo del projecte i des de l'escola Google vam aprofitar l'AIGA, que és una eina que va molt bé per fer també el que són logotips, que és una eina d'intel·ligència de realitat virtual, disculpeu. Llavors, els tablets dels nens està descarregada l'AIGA amb la pàgina web del Logo Maker. Vam fer els seus logos, que de fet un finalista va ser d'una alumna que és la imatge que podeu veure que posa City. I a partir d'aquesta aplicació que es descarreguen, es genera un codi QR i amb la tablet on hi ha aquest codi QR, quan enfoquen amb la càmera el que és a la imatge, apareix sobreposat una altra imatge, un vídeo o un GIF. En aquest cas, sortia un GIF on apareixia el que és el món amb el logo del reciclatge donant voltes per donar importància al que és la sostenibilitat. Posteriorment, vam començar a analitzar els avantatges i els desavantatges de la globalització, mirant vídeos, imatges, analitzant articles adaptats per mi perquè són nens de primària, i així treballàvem també l'objectiu de desenvolupament sostenible número 11. I a partir d'aquí el que vam fer va ser com tot un llistat perquè vam analitzar ciutats que eren conegudes o que tenien premis per ser verdes, com per exemple Copenhague, que utilitza doncs, moltes energies renovables, cotxes elèctrics, la gent va treballar o a l'escola en bicicleta, etc. A partir d'aquí vam fer un llistat d'aquelles coses que nosaltres consideràvem que eren necessàries per ser sostenibles, com podia ser, per exemple, material eficient a l'hora de construir. I també vam fer un llistat d'aquells edificis que són necessaris en una ciutat, escoles, farmàcies, hospitals, etc. I a partir d'aquí ens vam posar junts, vam arribar a uns acords, però aquests acords s'havien de transmetre a Itàlia i també a Turquia i Grècia, que són altres països que es van afegir a aquest projecte. Llavors, cada classe, si deia sisè, va fer una via trucada amb diferents països per arribar a quins acords, a uns acords on havien de parlar de quin tipus d'edifici volien i com el volien fer. I els mestres, òbviament, aquí vam fer molts intermediaris i vam preparar prèviament les videotrucades perquè sortissin amb èxit. A partir d'aquí ja vam començar a utilitzar Minecraft. Una cosa molt important és que jo vaig dividir la classe en grups heterogenis. És a dir, vaig demanar als alumnes qui estava molt acostumat a jugar a Minecraft, qui coneixia però havia jugat poc i qui jugava esporàdicament. I d'aquesta forma vaig fer grups heterogenis perquè s'ajudessin mútuament. Després vaig començar a establir un contracte de participació amb certes clàusules perquè hi hagués un bon funcionament a l'aula i una espècie de càstig associat a la clàusula que no es complia. Per exemple, jo com som mestre d'anglès demanava que parlessin en anglès el màxim possible o que utilitzessin almenys aquell vocabulari que havien practicat molt a l'aula. I si un alumne rebia més de 4 avisos perquè no ho estava fent bé, a la següent sessió, en comptes de jugar a Minecraft, el que feia era fer uns listenings amb l'aplicació Puzzle relacionat amb vídeos tutorials sobre com utilitzar Minecraft, però no podia jugar in situ aquell dia. Llavors així motivava una mica. Òbviament, jo feia la vista bastant grossa quan parlaven entre ells perquè és complicat, però així es motivaven. Després també van començar a treballar en equip i prèviament jo els hi vaig penjar vídeos tutorials que ja estan fets per internet, que n'hi ha molt i molt ben fets, sobre com construir cases, cotxes, etc. I fins i tot un nen que es va motivar molt, ell també va fer el seu vídeo tutorial explicant com entrar en Minecraft i com moure's en ell. A partir d'aquí vam començar a treballar per equips. Al principi anaven de forma molt guiada, però després ja ho van fer ells tranquil·lament de forma autònoma. I el que sí que els hi vaig demanar era fer un portafoli. El propi Minecraft va donar aquesta opció.
perquè hi ha una icona de la càmera que tu cliques i poden anar fent captures de pantalla de tot allò que van construint i llavors clicant també l'icona del portafoli els surt automàticament aquelles imatges posades i ells les poden eliminar o moure i escriure fins i tot una petita frase explicant què és el que estan fent. Us he portat un exemple perquè m'entengueu. Aquí, per exemple, doncs em van explicar que havien fet. Són paraules o frases molt breus, eh? Una habitació, decoració, a l'hort per tal de ser sostenible, amb les llavors. També van fer cotxes elèctrics, cops, un moment. Si no recordo malament, van posar també plaques solars, que ara aquí, per tal d'aprofitar l'energia del sol. I també us he portat un petit vídeo perquè veieu, sou una idea de quin tipus de construccions fèiem. Primer de tot, els infants van voler fer les seves cases com a grup, abans de començar a construir escoles o hospitals, perquè estaven molt motivats per construir el que era el seu habitatge, i després ja vam començar a fer tota la resta d'edificis, que de fet és un projecte que encara està en viu i estem en construcció. Hello, this is our house. We are going to show you how it is in the outside, inside, and the upper part of our house. This is the outside. We have a garden with plants that are growing, and they grow really slowly. We have also we have solar panels that are in the upper part of our house. Now we are going to show you the inside of our house. This is the inside. We have a fireplace, two beds, two crafting tables, and one furnace. No. Ara ensenya la part de dalt, que és molt semblant a la part de baix. Així m'ajusto millor el temps. Doncs aquest era el portafoli, per exemple, que us he ensenyat, i ara actualment ens trobem en la realització d'un vídeo tutorial, que de fet és una cosa que no estava primerament plantejada, i és que quan vam començar a fer, o sigui, vam acabar les videotrucades que us he explicat i vam començar a treballar amb el Minecraft. Llavors vam veure que des de l'escola com vos anàvem una mica més avançats respecte a les altres escoles, bàsicament perquè són 2 anys inferiors als alumnes i perquè les mestres no hi podien dedicar el mateix temps que jo ja estava dedicant, no per res més. Però això també va fer que nosaltres ens enredaríssim. Jo vaig explicar això als alumnes perquè ho sapiguessin i ells mateixos van ser els que van proposar de fer vídeos tutorials per als altres infants, perquè clar, com eren més petits, així els ajudàvem. I em va semblar molt bona idea per seguir potenciant la llengua anglesa dins de l'aula. Llavors ara mateix estan dividits per equips i cada equip ha decidit fer una cosa diferent. O, per exemple, una casa bàsica per fora, o com fer una habitació, o com fer un hort. Hi ha un equip que està molt motivat i està fent un molí de fer que doni voltes, granges, etc. Llavors, malgrat que encara aquest sigui un projecte viu que estic acabant de fer, puc dir amb tota seguretat que hi ha una gran motivació, o com hem dit al principi d'aquestes jornades, hi ha una emoció quan estan utilitzant el Minecraft i això fa que de seguida vulguin participar. O sigui, de fet, va seguir la paraula i es van tornar bojos. Que el contacte que he anomenat abans va ser necessari per establir aquest ordre perquè estaven molt motivats. Però bueno, a partir d'aquí llavors es va treballar perfectament. Després, òbviament, hi ha, de cara al que és el currículum, un desenvolupament de llenguatge matemàtic i de llenguatge computacional. Matemàtic, perquè jo vaig crear 2 mons, un per 6A i per 6B, a través de plantilles que el propi Minecraft for Education t'ofereix. I com heu vist en el vídeo, aquests mons estan dividits per parcel·les. Cada grup té una parcel·la diferent i ells decidien si feien una casa o una casa i lot, una casa i una granja. Llavors, què havien de fer? Havien d'aprofitar l'espai. Estan calculant sense donar-se compte perímetres, àrees, volum. També estan treballant la simetria, perquè a l'hora de posar el que són les portes i les finestres, ho han de fer amb certa lògica. Després també resolien problemes que anàvem sorgint de forma lògica, per exemple, quan dèiem on posem l'escola, on posem els hospitals, a un nen se li va acudir que dintre de la vivenda que havíem fet, perquè el Minecraft és infinit, però nosaltres ho hem de limitar amb les vivendes, podíem apuntar els quadradets que hi havia per tal de buscar un centre comú i així no haver d'utilitzar el cotxe, perquè clar, si posàvem les escoles molt lluny,
Llavors ens obligàvem a utilitzar el cotxe. I són petites coses que ells mateixos anaven reflexionant. I llavors també, òbviament, hi ha un treball en equip, tant per l'alumnat, però no només per l'alumnat, també dels alumnes cap als mestres. Perquè jo ja coneixia el Minecraft, però us garanteixo que mai havia passat tantes hores com fins al moment davant d'ordinador jugant a aquest joc. I llavors, a vegades, tu estàs allà a l'aula i et surten problemes. I dius, ostres, jo ara què faig? Buscant tutorials. I són els propis nens que estan acostumats. I ara de tant que em deien, Laura, i si vas a l'apartat de settings i ens canvies això, perquè crec que tu mateixa ho has bloquejat. I jo et vaig fer cas i vaig dir, ostres, doncs és veritat. Perquè tu quan crees el Minecraft et demana que tu ets el host, diguéssim, tu ets el propietari, però llavors als jugadors els dones més o menys autonomia. Jo vaig començar a donar-los poca autonomia perquè dic, a veure, si ara em destrossaran les cases als altres, però la veritat és que molt bé i a poc a poc els vaig anar avançant i donant més autonomia. I llavors, finalment, fomenta, òbviament, la curiositat dels infants. Honestament, la sostenibilitat en si no motiva uns nens de sisè de primària, però lligada amb el Minecraft i amb un projecte internacional, us garanteixo que estan supermotivats. Li llegien els articles amb un gust que jo mai els havia vist i així. Perdó, que a mi costa més que un micro. Llavors, tot això, òbviament, els ajuda molt. I jo, com a mestra d'anglès, també perquè he pogut fer totes les habilitats lingüístiques, és a dir, s'han presentat oralment, han llegit, han escrit, m'han escoltat vídeos, tot això fomentant i potenciant la llengua anglesa. I fins aquí la meva presentació. Si teniu dubtes, em busqueu per aquí, ja us ajudo i us resolc fins el problema.